Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Inquietud per la previsió d'una dana este cap de setmana. El que pot succeir quan no es detecta a temps la solitud no desitjada en persones majors. Oliva no tindrà fallera major en 2024. Diguem-li com vulguin, dana, gota freda o simplement pluges torrencials. És el que totes les previsions apunten per a les jornades del dissabte i diumenge. La inquietud que causa aquesta situació en la nostra comarca, donats els precedents d'episodis històrics, fa necessari preguntar als que saben d'això per a posar-nos en guàrdia. En aquest sentit, hem conversat amb un expert en aquestes qüestions, el nostre meteoròleg de capçalera, Jordi Pallà. Pallà ha recordat que les previsions van variant i que encara estem a dimecres, però en aquests moments tots els mapes de previsions indiquen aquesta possibilitat, precipitacions molt intenses que poden implicar més d'un mal de cap. El seguiment de la borrasca haurà de ser al minut per a concretar finalment on puguen descarregar aquestes fortes pluges. Este expert ha recordat els dos factors bàsics que, combinats, fan de la Safor un enclavament molt propici perquè caiguen fortes pluges en aquesta època de l'any, a l'inici de la tardor meteorològica. Jordi Pallà refereix tant a la temperatura del mar, amb un augment rècord registrat enguany, a més de la presència de muntanyes molt a prop de la costa. Donat l'avís que estan donant des d'organismes com AVAMET, l'Associació Valenciana de Meteorologia o l'Agència Estatal de Meteorologia, AEMET, ens sorgeix el dubte de com es troben de nets els diferents barrancs o llits fluvials. De fet, és lògic pensar que unes vies d'evacuació d'aigües plenes de canyers o elements que alentisquen el seu pas només poden portar a problemes, sobretot en les zones de la desembocadura o passos estrets. En el cas de Gandia, el director general de Medi Ambient, Daniel Muñoz, ha reconegut que sí existeix aquesta problemàtica de les canyers, però que pròximament s'acometran projectes de millora dirigits al drenatge d'aigües tant en el riu Serpis com el barranc de Beniopa, les dues grans autopistes del terme municipal perquè les aigües arriben a la mar. A Oliva porten ja setmanes preparant els llits de sèquies i valls per a l'arribada de la temporada de pluges. En concret, s'ha eliminat la mala herba, canyes i altres tipus de vegetació del centre i marge dels llits per a millorar la seva capacitat d'evacuació en cas de crescudes. Unes labors que s'han incrementat aquests dies davant les previsions de pluja, també en la neteja d'embornals. A Tavernes treballen conjuntament els departaments de serveis bàsics i agricultura per a aquesta també posada a punt del municipi de cara a les pluges. En concret, es treballa aquesta setmana intensament per a netejar els embornals tant del nucli urbà com de la platja i s'ha procedit també a la neteja de llits de rius i sèquies, especialment d'aquells punts on en anteriors ocasions s'han produït inundacions o crescudes. Successos com l'aparició de dos germans septuagenaris trobats morts al Grau de Gandia, ocorregut fa apenes uns dies, posen en evidència una vegada més la necessitat de disposar d'instruments per a detectar la solitud no desitjada en persones majors. A Gandia, aquest instrument bàsic podria ser el programa Radars, presentat a principis d'este mes. La regidora delegada de Sanitat i Polítiques Saludables de Gandia, Liduina Gil, ha reconegut que els dos germans del Grau, trobats morts, eren beneficiaris de la llei de dependència i tenien l'ajuda d'un cuidador de serveis socials dues vegades per setmana. No obstant això, aquesta circumstància s'ha demostrat com a insuficient a l'hora d'haver evitat aquest tràgic final. Liduina Gil manté que el programa Radars permetrà detectar disfuncions com este cas, a més d'establir ajuda psicosocial a persones majors que ho precisen. Ens referim a una qüestió de patrimoni. Com saben, està pendent la restauració del campanar de la Col·legiata de Gandia, unes obres que de manera preliminar s'han iniciat per a poder presentar documents que són preceptius per a dur a terme la rehabilitació, com és l'estudi arqueològic.
No obstant això, mesos després que este tràmit es realitzés per part del Servei Municipal d'Arqueologia de Gandia, encara no es compta amb el beneplàcit de la Conselleria per a emprendre les actuacions en la seu. A l'espera que els tècnics autonòmics donen llum verda a l'estudi arqueològic del campanar, Telesafor ha preguntat a l'arqueòleg municipal, Joan Negre, fins a quin punt és normal este retard. Negre confirma que els temps que s'estan plantejant fins avui dia són, entre cometes, normals. Això sí, s'ha agreujat el retard en l'aprovació de la Conselleria pel mes inhàbil per a l'administració que representa agost i també el canvi que s'ha produït del govern autonòmic. El vam enviar a la Conselleria i ara estem esperant que la Conselleria doni llum verda, és a dir, es doni per al·ludida que ha arribat el treball i doni la llum verda per a iniciar el projecte. Habitualment, este tipus de tràmits tarden un poquet en Conselleria, unes setmanes, uns mesos, depenent de la situació, perquè en Conselleria tenen una plantilla de personal també molt limitada en la unitat d'inspecció del patrimoni. En el canvi de govern, junt amb el mes d'agost, que és un mes molt complicat en l'administració pública, també han fet que es retrasi un poc més. L'arqueòleg municipal no concep, no obstant això, que el projecte de restauració del campanar de la Seu puga estar en perill i que les obres es desenvoluparan sense contratemps al seu degut moment. Dins de l'estudi arqueològic vam detectar que el projecte arquitectònic no tenia absolutament ninguna pega, que tot el que plantejava el projecte arquitectònic era correcte, un projecte redactat per l'arquitecte Jesús Roche, i que no n'hi havia cap problema que poguera portar a modificacions que retrasaren el projecte. Per tant, pensem que no hauria d'haver cap impediment per a començar quan abans. Les falles d'Oliva de 2024 no tindran fallera major. Així ho anuncia la Federació Local de Falles davant la falta de candidatures per ocupar el lloc de la màxima representant del col·lectiu Faller Oliver. No és la primera vegada que es produeix aquesta situació. En la junta anterior s'ha donat un parell d'anys i en altra ocasió la fallera major va repetir a l'any següent perquè no hi havia cap altra candidata. I ara, tot i les gestions realitzades per la junta local, no s'ha presentat cap candidata a ocupar el càrrec de fallera major per a l'any que ve. Així i tot, s'aborda el pròxim exercici amb un treball important per a introduir alguns canvis per tal de consolidar la festa. Per exemple, passar la cavalcada del Ninot a dissabte i després, en finalitzar la cavalcada, celebrar un sopar popular i durant aquest sopar es reuneix el jurat de l'Ibera i aquesta mateixa nit es donen a conèixer els premis. D'altra banda, este pròxim diumenge realitzarà l'acte de comiat de la Fallera Major de 2023, Estefania Chover. Serà a les 20 hores. Estava previst celebrar-ho en l'Hort de la Bosca, però per la previsió de fortes pluges s'ha traslladat al centre polivalent. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Com se sol dir, més val tard que mai. No hi ha un refrany millor que explique la pretemporada del Club de Futbol Gandia que ha començat avui en el Guillermo Lagüe. Per fi podem dir allò de arranca la pretemporada 2023-2024 per al conjunt blanquiblau. Després de setmanes d'espera i de dimes i diretes en els rogles futbolístics de la ciutat de Gandia i també dels grups de tercera ref, en un mateix dia sembla que es poden solucionar molts dels rumors, tant en l'esportiu, ja que este matí començava la pretemporada i ja hem vist moltes de les cares que defensaran l'elàstica blanquiblava en esta nova campanya, i també en el social, amb l'assemblea de socis que té lloc esta mateixa vesprada a la Casa de la Marquesa. En l'esportiu, 20 jugadors han saltat a la gespa del Guillermo Lagüe per estar sota les ordres de Sergio Campos, entrenador del Club de Futbol Gandia. D'ells, 14 seguiran fixe durant la campanya i la resta són jugadors a prova i juvenils per a completar un nombre considerable de futbolistes. Així ha vist Roberto Amarilla, director esportiu i president en funcions del club, la primera presa de contacte amb la nova plantilla. Este momento yo creo que desearíamos haber empezado mucho antes, pero bueno, la situación que todos sabéis es la que es y bueno, no hemos podido adelantar hasta hoy. Y bueno, por fin llegó ese día tan soñado, tan pensado, ¿no? Y bueno, ahora lo que le he dicho yo a los jugadores, le he dado un mensaje positivo que bueno, que
que la temporada empieza, empieza la semana que viene y bueno, yo sé que ellos también han estado haciendo algo y bueno, no vamos a estar a nivel de otros equipos que han empezado antes la pretemporada, pero bueno, afrontar esto con la mayor ilusión y con las ganas necesarias para poder empezar esta temporada. This is Rally, al polígono de Palma de Gandía, patrocina Els Sports. La luna se amaga y el sol comienza a ir. Buen día. Pero tú no trabajas en esto. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.